Aquest vespre, nova proposta artística a l'espai Escena i Pensament de la Fundació Iluro. Avui és el torn del jove Marc Guiu. De fet, el matoní de només 16 anys s'emmiralla amb els grans mags catalans com el Maglari o el Mago Pop. Per l'ocasió ha quedat un espectacle de música, llum i, sobretot, moltes il·lusions. L'espectacle involucra tota la seva família perquè tant els seus germans com els seus pares l'ajuden en el muntatge. Un espectacle en què no faltarà de res. S'espera que hi hagi els trucs més clàssics, però també els més agosarats. És un espectacle en el qual l'objectiu principal és que la gent vingui a passar-s'ho bé i que vingui a oblidar-se de les coses. Hi ha missatges, hi ha petites coses, però l'objectiu aquest és aquest, passar-s'ho bé. Hi ha des de grans il·lusions, no vull fer molt spoiler, però hi ha jocs grans i des de màgia de propi. Combinem les dues coses amb moltes transicions, moltíssima música, molta llum, molt d'humor i sobretot molta màgia. Des dels grans clàssics de la màgia, d'un joc molt clàssic, els versionem. Per exemple, hi ha un joc molt clàssic, faré un petit spoiler, el típic joc de el chico coge una carta i el mago la adivina. Doncs hem agafat aquest joc i el versionem d'una manera molt més impossible i llavors tenim des d'això fins a després grans il·lusions, no vull dir res, però potser hi ha una teletransportació.